Hola, em dic Lucía i ella es diu Aleix i avui venim a fer una entrevista a la Belén, la professora d'anglès. Hola, Belén. Hola, nois. Quants anys portes a l'escola? Doncs porto 20 anys a l'escola des del 1998. Quin és el teu treball dins de l'escola? Dins de l'escola, com sabeu vosaltres, faig anglès, des de primer fins a sisè, Natural Science a cicle mitjà, que és tercer i quart, i faig de cap d'estudis. Què fa un cap d'estudis? Un cap d'estudis, a veure, una miqueta ajuda al director, sí? Ajuda al director a fer activitats diferents amb els alumnes, a tractar amb els mestres, ajuda una miqueta al director amb les seves tasques. Què t'agrada més, ensenyar anglès o fer de cap d'estudis? Ensenyar anglès. Quan vas començar a estudiar anglès? A estudiar anglès? Bueno, a sisè de primària, és a dir, quan tenia 12 anys, que és quan es començava abans a estudiar anglès. Però després ja no vaig parar, vaig viatjar fora, vaig anar a una acadèmia, vaig fer tot el que s'ha de fer doncs, per tenir un bon nivell. T'agrada alguna altra llengua a part de l'anglès? Bé, m'agradaria, però que és molt difícil, m'agrada el xinès. Aquestes llengües així una mica difícils, però clar, és una mica complicat poder-les aprendre. T'agradaria fer alguna altra assignatura? Sí, de fet n'he fet català, he fet castellà, tot el que són llengües. I socials també m'agrada. De petita ja volia ser professora o volia ser una altra cosa? Moltes vegades jugava a ser professora, Jo crec que des de petita que he volgut ser professora. A quins curs fas Science? A tercer i a quart. Els nens entenen les ciències en català igual que en anglès? Vosaltres què penseu? Jo no, més o menys. Jo crec que sí, perquè com que també fem alguna explicació petita en català, jo crec que al final acabeu entenent les coses. Potser costa una miqueta més, però acabeu entenent les coses i apreneu més anglès també. Has viatjat a un altre país, com per exemple a New York, Anglaterra? Sí, per estudiar anglès a Anglaterra, també vaig estar a Suècia, a Estocolm, vivint, i després he anat a Nova York, però no per estudiar anglès. A Nova York vaig anar per plaer, per gust, per fer un viatge. Per acabar, quina és la ciutat que t'ha agradat més? La ciutat que m'ha agradat més... Helsinki, que és una ciutat que està a Noruega, és la capital. Doncs esperem que t'hagi agradat i gràcies per venir. Gràcies.